Jo suposo que volia fer dues coses amb aquest llibre. D'una banda, presentar una disciplina, una assignatura, presentar una perspectiva sobre la religió, que és la perspectiva de l'antropologia, i intentar respondre d'alguna forma a la pregunta que crec que hem de respondre els antropòlegs, no? Que és per què els éssers humans tenim religió. Efectivament, tots els éssers humans tenen llenguatge, tenen relacions sexuals o activitat sexual, tenen relacions de parentiu. La religió no és tan universal com tots aquests, però és un quasi universal humà. És a dir, si no tots els éssers humans tenen creences, sí la majoria. Jo proposo una definició en aquest llibre i la religió jo l'entenc com la creença en l'existència d'éssers i forces sobrenaturals. I per sobrenatural s'entén éssers i forces que tenen una sèrie de característiques contràries a les característiques que nosaltres veiem en els éssers de la vida quotidiana. La utilitat de la religió jo penso que pot ser molt diferent. És a dir, aquesta és una de les maneres com els antropòlegs han tendit a respondre a la pregunta de per què existeix la religió. Existeix perquè compleix alguna funció, perquè satisfà alguna necessitat. Jo crec que les necessitats són molt diverses, però no crec que això expliqui únicament perquè, com tu dius, tenim creences religioses o creiem en l'irracional. I aquest és una mica el punt de vista que jo he intentat argumentar en aquest llibre. No només pensar la religió a partir de la seva utilitat, sinó plantejar-se el problema de religió a partir de la seva credibilitat. És a dir, què fa creïble les idees religioses? No? Si les he definit abans com unes idees o creences amb éssers sobrenaturals, dotats de característiques extraordinàries, com pot, d'alguna forma, la nostra ment arribar a assimilar aquest tipus de creences? Allò que ens fa creïble les idees religioses, plantejo jo, és la utilització d'uns llenguatges particulars, que no són llenguatges que s'han creat específicament per fer creïbles les idees religioses, sinó que són llenguatges que nosaltres utilitzem en la nostra vida quotidiana, i aquests són els llenguatges simbòlics, i que són essencialment el llenguatge del ritual i el llenguatge del mite. La perspectiva que li ve de manera natural a l'antropòleg sempre és una perspectiva agnòstica en el sentit científic, no? És a dir, nosaltres analitzem sempre creences de societats diferents de la nostra i, per tant, sempre la perspectiva, el punt de vista d'alguna forma natural, diguéssim, de l'antropòleg és el punt de vista relativista. A mi el que m'ha ajudat al pensament psicoanalític i la teoria psicoanalítica és a explorar quin és el poder de simbolització en la vida humana i el poder que tenen els símbols per aglutinar els significats que nosaltres donem en les nostres relacions socials. El que jo he tret de la lingüística ha estat essencialment la reflexió sobre el problema del significat, que no és un problema únic de la lingüística, no? Però que és un problema que els lingüistes ja han abordat. Per tant, en bona mesura, l'instrument, si el poder de simbolització sorgeix de la nostra ment, i això ens ho pot ensenyar el psicoanàlisi, l'instrument que nosaltres utilitzem per portar a terme o per desenvolupar aquesta simbolització és el llenguatge. I és en aquest sentit que jo crec que la lingüística, en tant que aborda l'estudi del problema del significat, ens ajuda a entendre com es produeixen els símbols.